Existeixen dues maneres de viure una vida. Una és prendre el control d'ella, portar-la, modelar-la, per arribar-hi al final d'una manera calculada, reposada. L'altra és deixar-se emportar, arrossegar-se per la força de la vida dels altres. Aquesta et permet de tenir menys preocupacions, però al final és incert. Un mes de festeig i ja som casats, Tomàs. Tot just avui fa un mes que la meva mà, freda i suau, va posar-se sobre la teva mà, tosca i ferma, d'aquest minyó de 30 anys, amo absolut del patrimoni dels Muntanyola. Laura. Sí, ets el meu marit, estic segura que sí. I Laura? Sí, Laura, la frèvola Laura, barcelonina, òrfana d'un no ningú, mal pianista, mal pintor, bon constructor de castells a l'aire. No em sé venir de poder-te anomenar marit. El teu home, l'hereu d'una nissaga de nobles rurals, els Muntanyola. Ara ets amb mi? Deixa'm, que no t'agrada el piano. Prou molt, però tu encara m'agrades més. Ja ho sé. Ja ho sé, tu ho saps. Vés amb mi. Després, ara deixa'm acabar. No! Ara. Ara? Sí. Renta la cara, les dents, si més no. No em diguis el compliment, Sara. No et vulguis fer no. La santa. Tomàs. Jo sóc una persona que no he fet parlar mai ningú, perquè jo no he escoltat mai cap home, perquè els homes tenen males idees i Nostre Senyor sempre m'ha ajudat. Teresa, deixa'm ser-te molt amiga. T'estimaria tant. Seríem felices. On vas? Justament ara que tenim la sort d'estar tots tres junts. Pere! Teresa! Bona tarda! Bona tarda! El senyor de Cal Notari! Tomàs! Endavant, senyora! Què ens contarà avui, eh? Oh, sí, que ens contarà. Vinga, va, il·lustrins, home, il·lustrins! Va, expliqui'ns una aventura de les seves. Què volen que els expliqui avui? Qualsevol cosa. 2 anys fora de Comarquinal dona per moltes aventures. I tant. El meu amor per la Laura florí de sobte. Jo, un jove advocat de 27 anys, després de 2 anys fora de Comarquinal, torna amb rancúnia i troba la raó de la tornada un cop s'allés. És en aquests dies boirosos que surto més a gust. I me n'aniria lluny. A on? No ho sé, però el que és avui m'hagués agradat. Passar d'una volada per sobre Collet Negre. Per damunt del Serrat. No creu que ha de fer una por deliciosa passar amb avió per damunt del Serrat i veure-la així amb els núvols ben avall i no sentir res. No veure ni sentir res. Jo vull ser vist per l'inglès, yes, yes, i fer la Dani, que a mi em serveix. Qui compra un vist, si algun pagès, yes, yes, de Vilafastis em descobreix. Indigna't, somriure, joia sense nom. Mort, beneïda. Sentir tos dits tan dolços, cloure'm suaument els ulls tan plens d'amor. No me'n vull anar pas. No me n'he volgut anar pas. Has anat pel teu gust. Ara sóc jo, qui et fa fora de casa. Però, ta mare, on aniria? Si no tinc ningú més. Si sabessis, l'oncle Gimari... La gent de Cal Notari. És amb ells amb qui t'has d'entendre. Si en Pere no la vol, el mossèn Ferro Vell ja li trobarà comodo. Vagi-se'n de seguida a Barcelona, que no la torni a veure! Ara sí que l'estimo de debò. Ara que no la podré tenir mai. Ondres,
veritat, no, no, res. Laura. Il·lusa. Incorregible.